jo he de dir que nosaltres ni hem descartat, no hem descartat ni de juny la possibilitat de que es pugui fer una aturada general del sector sanitari i no només de els metges. En aquest sentit, jo crec que de la mateixa manera que fins ara hem anat de la mà en defensa de un sistema de salut públic, un sistema de salut de qualitat, hem de continuar de la mà per donar la resposta que calgui davant, torno a dir, d'una situació que no té parangon i que és absolutament insuportable. S'han d'acabar aquests procediments, jo crec que immorals, els que someten els comitès d'empresa i els treballadors i les treballadores dels hospitals, obligant-los a decidir entre que companys seus tinguin d'anar al carrer o rebaixar-se els salaris, com està passant aquests dies. Crec que és una immoralitat i una indecència que sometin els treballadors i els propis òrgans de representació dels treballadors a aquesta situació. Si, com diu el conseller, i és veritat, el 85% de la despesa sanitària és personal, el 15% és farmàcia i el 5% és la resta de despesa sanitària, és una mica contradictòria a continuació dir que retallant com s'està retallant les plantilles es pot mantenir els serveis sanitaris, es pot mantenir la qualitat, es pot mantenir les possibilitats d'accés a la sanitat. És per això que aquesta no és una lluita només dels treballadors afectats, és una lluita de la societat. Habrá quienes insistan, siguen insistiendo, en que lo que ocurre es que hay que profundizar más en este camino. El problema no es de intensificar más en este camino. El problema es que este camino está muy equivocado. Y las cifras de paro registrado de ayer lo dicen con una claridad meridiana. La conjunción de las políticas de ajuste del Gobierno de la Nación y de los gobiernos de las comunidades autónomas han provocado una situación tremenda. Y como nosotros comentábamos hace algunos meses, aquellos que hablaban de que se podía iniciar la senda de la recuperación de empleo a partir del invierno de este año, estaban presentando un espejismo ante la opinión pública española. Y el espejismo efectivamente se ha quedado. Y por lo tanto yo creo que las políticas de recorte, inventar un nuevo contrato en precario, teóricamente de formación, que los empresarios no van a utilizar, implantar el contrato temporal indefinido, no contratar a los trabajadores interinos, recortar los salarios de las trabajadoras y los trabajadores de la sanidad. Eso son medidas para ahondar en la crisis económica, para que este país no salga de la crisis económica. Y hay que cambiar el paso, necesariamente hay que cambiar el paso. El governador del Banc d'Espanya, en aquests moments, a on està? Per què no ha plegat? Aquest indecent que fins ara ha estat dient-li als treballadors i a les treballadores d'aquest país que es tenien que baixar els sous, aquest indecent que ha estat dient que les persones que es jubilaven amb molts diners i que no es podien jubilar tants diners, com és que ha permès que hi hagi alguns directius d'algunes caixes que s'han anat amb 8 milions d'euros cap a casa seva sent el governador del Banc d'Espanya, no complint les seves obligacions, que per cert li paguem perquè compleix aquestes obligacions, no perquè ens doni consells de coses que no li pertoquen amb ell. A lo largo de los años de crecimiento económico se han producido sucesivas rebajas de impuestos. Se han reducido dos veces el impuesto de la renta a las personas físicas. Se suprimió el impuesto de patrimonio. Se suprimió el impuesto de donaciones y sucesiones por parte de las comunidades autónomas, que son las competentes para ello. Se ha reducido el impuesto de sociedades en beneficio de las grandes empresas. Y todo eso se compensó en la etapa de crecimiento económico merced a los ingresos ingentes que venían de la especulación inmobiliaria. Pero ese chorro de oro, de origen dudoso, se agotó. Y en este momento necesitamos arreglar el desbarajuste fiscal que hay en nuestro país. Jo vaig dir que Puche seria bo que de manera exemplaritzante els responsables públics fessin de banc del propi govern. I algú pot pensar que és demagogia, però no és demagogia. No es pot demanar a un treballador o una treballadora que guanya 1.500 euros o 2.500 euros que part d'aquests recursos els deixi de cobrar i que ja els cobrarà
i mentrestant doncs, que els responsables d'aquesta mesura doncs, no es plantegin ni tan sols la possibilitat d'avalar o de prestar al seu propi govern per arribar a final d'any. Això no és degradar la vida política. Això és demanar exemplaritat. I des d'aquest punt de vista, jo he de dir que me n'alegro que hi hagi més estaments que finalment doncs, posin blanc sobre negre. És veritat que no solventarem el problema. És veritat que amb això les arques de l'Estat o de la Generalitat, en aquest cas, doncs, no tindran masses diners més. Però en tot cas, crec que és una manera d'enfocar les coses d'una altra manera. Com hagués estat una altra manera d'enfocar les coses, que el govern de la Generalitat, en comptes d'haver reduït els impostos als més rics a través de l'impost de successions, més de 200 milions d'euros que ha reduït, doncs els hagués mantingut. Perquè si estem tan malament, i estem tan malament, per què aquelles persones que tenen recursos més que suficients, que hereden un patrimoni superior a un milió d'euros, aquest any justament han de deixar de pagar a les arques públiques 200 milions d'euros?